Avui fem un arròs de pop i tamborinyes, que també podeu utilitzar carn de vieira, i també li posarem ceba i carbassó pel sofregit. Amb tot, la majoria de les coses són congelades, de la sirena, per exemple, de qualsevol lloc, amb un brou de peix també congelat, vull dir que molt fàcil i molt ràpid. Comencem l'arròs fent un bon sofregit de ceba, una ceba de Figueres, que la deixarem pujar molt lentament fins que sigui ben rossa i hagi reduït la seva mida considerablement. I aquí estem descongelant el brou de peix de roca concentrat, que més o menys el paquet de 4 bosses és per 1,25 litres, doncs de 2 bosses, perquè aquí farem per unes 3 persones, doncs la meitat. Ja tenim la ceba com la volíem i ara hi afegirem carbassó i arròs. Primer el carbassó, li donem unes voltes, el salpebrem i d'aquí un minut el següent pas. Ja tenim l'arròs enacarat, ara ho deixem reposar fins que mullem amb el brou i quan ho fiquem al forn hi posarem el pop i les tamborinyes. Saltegem breument el pop per donar-li una mica més de temperatura i per posar-li pebre vermell fumat. Ara ho retirem de seguida per evitar que es cremi i després ho posarem a l'arròs just quan ho enfornem. Mullem amb el brou i deixem coure 12 minuts al foc. Els següents 8 al forn. Arriba el moment de posar l'arròs al forn. Hem posat el pop, l'hem barrejat perquè encara el podem tocar l'arròs. I poso les tamborinyes. Ara mullo amb una mica més de brou i 7-8 minuts al forn. Ja tenim l'arròs cuit, 12 minuts al foc, 8 minuts al forn a 200 graus, més o menys el doble d'aigua de brou cada arròs.